Bona tarda. Una vegada més, aquí, per fer un recordatori dels 6 mesos d'empresonament dels nostres hostatges. Perquè són hostatges, no són presos. Ara es llegirà el manifest. Manifest, 6 mesos, empresonament Oriol Junqueras i Joaquim Forn. 180 dies, és que és el mateix, 6 mesos. És el temps que porten Oriol Junqueras i Joaquim Forn privats de llibertat i lluny dels seus. El vicepresident del govern de la Generalitat de Catalunya i el president d'Esquerra Republicana de Catalunya i el conseller d'Interior de la Generalitat de Catalunya, Joaquim Forn, fa 180 dies que viuen entre reixes per les seves idees polítiques, per defensar el dret a l'autodeterminació del poble de Catalunya. 180 dies tancats a la presó d'Extremera per tirar endavant el mandat del poble de Catalunya. El dret a manifestació és un dret bàsic en qualsevol democràcia, però aquí l'Estat actua com una dictadura. Ens jutgen i ens priven de llibertat per manifestar-nos pacíficament. No ens cansarem de dir-ho. Votar no és cap delicte. La democràcia no és cap delicte. Obeir el mandat del poble no és cap delicte. Oriol Junqueras no ha comès cap delicte. Joaquim Forn no ha comès cap delicte. Són innocents. No han estat jutjats. Per tant, els seus drets segueixen intactes, tot i que alguns jutges ho entenguin així. Empresonant l'Oriol i en Joaquim ens han empresonat a tots. Porten 6 mesos des d'aquell fatídic 3 de novembre de 2017, quan l'Audiència Nacional decidí enviar a la presó a 2 homes bons. Les cassolades van ressonar arreu de Catalunya. El país es va omplir d'espelmes amb l'esperança que aquell malson acabaria. I en tot aquest temps, el govern espanyol ni tan sols li han pujat els colors. Hem vist com juristes, advocats, organismes internacionals han posat el crit al cel per aquest ordre de presó preventiva. El Tribunal Europeu de Drets Humans ha condemnat Espanya per sentenciar contra la llibertat d'expressió. Amnistia Internacional ha denunciat que Espanya utilitza la llei antiterrorista per esclafar la sàtira i reprimir la llibertat d'expressió. Ara mateix, a l'Estat espanyol s'estan vulnerant drets bàsics i fonamentals. No estan garantits alguns drets i llibertats. Per això no podem deixar d'alçar la veu. L'alcem avui per denunciar aquests empresonaments injustos. L'alcem quan es condemnen cantants per dir el que no volen sentir, quan es segresten llibres, o com la van alçar i van omplir els carrers massivament el passat 8 de març per exigir igualtat entre homes i dones, i just ahir, l'1 de maig, per defensar els drets de les treballadores i dels treballadors. Cal seguir lluitant cada dia. Una lluita pacífica d'un poble per a una societat més lliure. Ens volen aïllar i estem més units que mai. L'esperança és més forta que la tristor. La voluntat d'una Catalunya millor, la voluntat d'una Catalunya millor i unida és més forta que la rancúnia. Avui, una vegada més, exigim la llibertat immediata de tots els presos polítics i totes les preses polítiques, exigim justícia. Llibertat, presos polítics, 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 llibertat, presos polítics.
Visca Catalunya lliure! Visca! Ara cantarem els segadors. Catalunya triomfant tornarà a ser rica i plena en darrere aquesta gent tan ufana i tan superba. Bon cop de fals, bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals. Ara és hora, segadors, ara és hora d'estar alerta per quan vingui un altre junt. Ens volem ben bé les eines, bon cop de fals, bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals. Quan caure espines d'or, quan moment...